da Bahia, samba da Bahia, samba da Bahia. Hola, hola, que no pari la festa, que per això em diuen el rei de la gresca. Què? Com ha anat la setmana? Heu fet molta campana? No patiu, que no ha acabat la diversió. Ja portaré un pastisset al despatx de direcció. Samba da Bahia, samba da Bahia, samba da Bahia. Què és això que sona tan fort i trist? Jo encara no ho he vist i ja vull plorar. Mireu que ve d'allà. Es diu tant de negre que ja em vull amagar. Quaresma, i ara a mi em toca acabar amb la gresca. Fora del meu territori, si no te les hauràs de veure amb el meu jo dimoni. No saps a qui tens al davant? I no és com si li parla al rei Carnestoltes. Au, tornem per on hem vingut. Feu mitja volta i fum. Però que tornem per on hem vingut? Però què us heu cregut? Qui ha de marxar som vosaltres. Prou de tanta festa i tanta mandra. Ara comença el seu mandat. Que 7 setmanes ha de durar menjar molleques i bacallà. No paro de fer gresca xerinola i esbojarreu a tota l'escola. Darem a la grajola i no tindreu ni per jugar a la videoconsola. Vinga, va! Fuig d'aquí, que el teu moment ja ha arribat per fi. Marxem, doncs, que nosaltres ja hem fet bé la nostra feina. Però no patiu, aviat tornaré. Em vaig, però de nou tornaré. Haureu d'esperar un any sencer fins que torni a venir. Ja sé que us mola un mogollon. I ara, si les meves normes us diré, i cal que m'escolteu molt i molt bé. Cada setmana una cama m'haureu de tallar, i si el camí es fa llarg, fins a les vacances arribar. Aneu cantant la meva cançó. Tothom se la sap o no? Bella Quaresma, bella Quaresma, al que no pot caminar. Per fi ha marxat aquest pesat. Aviat tornaré.